Estem amb la Sílvia Argentó, ella és la coordinadora de l'àrea municipal d'esports. Sílvia, 18 anys ja d'Olimpiades tenim, eh? Sí, majoria ja d'edat, no? 18 anys amb molta participació. Bueno, esperem seguir sumant fins a la jubilació. Quants participants tenim aquest any? Suposo que ens mourem sobre una centena de participants amb 4 categories, tant masculina com femenina. I quines són les proves a les que participen? Tenim 4 proves atlètiques. La primera que hem realitzat, que la realitzen totes les categories juntes, és la marató. I ara tenim a la pista dividida en 3 seccions, on hi ha el salt de llargada, el llançament de pes i una prova de velocitat. Guanya el millor de totes les proves. Fem un sumatori de cada prova i l'atleta que aconsegueix més puntuació és el que s'endú la medalla olímpica d'or. L'atletisme no és que sigui una activitat molt viva dins d'aquí el nostre poble. Tenim, no sé, el futbol o bàsquet... No, l'atletisme no, però nosaltres lo treballem igual perquè tenim una activitat que es diu multisports, on tots els usuaris de l'àrea municipal poden participar-hi, i és un dels mòduls que treballem, l'atletisme. Tots aquests esports més minoritaris aquí a la nostra localitat doncs són els que utilitzem amb aquesta activitat de multisports. Molt bé, Sílvia, doncs moltes gràcies i et deixem que continues en l'organització. Moltes gràcies. Hola, com te diuen? Jo me dic Mar. Mar, i tu ja has corregut o què has fet? He corregut. I tu? També. I com s'ha anat això de córrer? Bé. De totes les proves que hi ha, quina és la que més agrada fer? La de córrer! I A mi la de córrer d'una volta. A mi la de córrer dels números. la de córrer dels números. A mi també. Doncs bueno, a veure, esperem que es vagi bé i ara anem a preguntar als altres tiquets allà a veure més que mos expliquen, vale? Quina és la prova que s'agrada més? Esta del llançament de tir. I a tu? A mi és la de salt. A veure, i a tu quina és la que se te dona millor? La de salt. Bueno, què i com se presenta la Candelera? Esteu animats? Sí, molt. Què és el que espereu? Amb més ganes? Pues jo espero els cabellitos. Mira, la fira. Sortir. Sortir, sortir! No a escola. I los xurros. Los churros. Pues bueno, l'Héctor, me penso que es crida, acaba de passar una bona tarda, diu, i que guanyi el millor. Gràcies, adeu. I aquí nosaltres estem la mar de bé. Tinc molt ben acompanyada, tinc aquí tots els actors i també tinc els directors. Hola, què tal, com estem? A los nervis a flor de pell. Bueno, és el que toca, no, suposo? Jo vull que m'expliquéssiu una miqueta de què va l'obra que heu triat enguany de Candelera. És una obra que ha de fer riure. Plorar no mos cal. Ja hi ha altres que mos fan plorar. Són 2 policies que porten la notícia a una casa d'una parella que són de vells que porten la notícia que s'ha mort sa filla i ells se creuen que és el gos el que s'ha mort. I a partir d'aquí hi ha un lió... Embolica que fa fort. Aquí lo important és de que l'escriptor com pot mantindre l'atenció del públic sense canviar de guió. És a dir, li diem, no li diem, piquem a la porta, no piques, pica, ara surts, ara entres. Ja està. És una gran satisfacció que, sense conèixer l'obra ni res, que el públic, el primer dia d'estrena, hagi agotat les localitats. Això ens il·lusiona a continuar en el projecte de teatre que fa de 9 anys que vam començar, quan érem una miqueta més joves que ara. I gent jove, vull dir, avui precisament al grup de gran tenim a l'Astrid que també és un orgull i evidentment per nosaltres la satisfacció de poder... Però això tot és obra de la feina que fan juvenil i infantil, que fan les directores i que podem agafar algun davant. I per nosaltres, evidentment, que això és fantàstic, vull dir que pugui tindre gent aquí. Astrid, quin és el teu paper esta nit? Soc una xiqueta de 16 anys que ne vol tindre 18 i que és filla d'una dona que estava xiplada.
Bueno, no està mal, no? Bueno, no puc dir gaire més. Un paper divertit? Sí. Difícil? No. Contenta? Sí. Animada? Sí. Pues bueno, que vaiga bé. Vinga, aquí tenim els guàrdies civils, no? Els polis. Bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Bueno, me podeu dir alguna cosa de l'obra aquesta nit, vosaltres que n'heu fet tantes? Què t'hi d'especial? Tota. No hi ha un trosset que no sigui especial. De fet, totes les obres tenen el seu encant i tenen el seu què, i per nosaltres totes són especials. Sí, és molt boja, és molt divertida. Esperem que la gent li agradi, que se passi un bon rato. Està bé. I no es poden perdre detall. No poden parpadejar. Molt bé, doncs bueno, que vaiga bé i ara es veurem. A veure si algú altre mos vol dir alguna cosa més. Bueno, tu... Jo feia 2 anys que no feia res, perquè vaig ser mare i he estat de baixa i he tornat aquest any. Però bueno, he anat fent cosetes amb el grup, substituint alguna companya, i ara aquest any faig de... No ho sé, el meu paper és molt radical. Mala peça. Quan comencem així, és que s'acaba. Una de les novetats de la Candelera d'aquest any és el torneig de petanca, una de les novetats principals en l'àmbit esportiu del preludi. En tot cas, volem saber més d'aquest torneig i també de l'associació que l'organitza, que és l'Associació de Petanca, i amb nosaltres hi tenim el seu president, l'Antonio Cañado. Una novetat que suposo que aquest any esteu contents de participar de les festes de la Candelera en aquesta activitat, no? Sí, bon dia. Pues sí, és el primer any que fem este torneig, és un torneig a les festes de la Candelera. Som una associació nova que hem fet fa 2 mesos i ens lancem aquí a fer un gran torneig que estem contents de moment, que tenim molta gent, tenim molts de participants, tenim gent que ha vingut 2 equips de Barcelona, d'amics que viuen a Barcelona, i després també tenim els nostres amics de Calafat, que també tenen allí també hi ha molta afició a Calafat. I estan aquí, estem batint nosaltres. És un torneig que no m'ho pensava jo antes president, que ha tingut molt d'èxit i estem molt contents perquè en mes de gener tindré 17 equips i en el temps que fa és difícil, és molt difícil i estic content, estem molt contents. Estamos muy contentos y pensamos que por ser el primer trofeo de la Candelera esperemos que lleguemos a tener muchos trofeos y por parte de la Asociación de Petanca esperamos tener el próximo campeón del mundo en las 3 calas o en las Mellas de Mar. Lo que interesa es que la gent que arrastren i que porten nova sigui gent jove, sigui gent de la cala i que sigui gent petita i que la pueden ensenyar i que comenci a fer alguna cosa i que sigui gran, que això no és tan fàcil com parece, Això és més difícil que el que hi és encara. Bueno, escolta, com ha sortit això? Perquè és una novetat, està molt bé, és una bona idea per començar les festes i per fer una mica més d'unió, no?, entre vosaltres mateixos. Sí, bueno, el que hem intentat nosaltres amb este dinar és, a part de començar ja a calentar motors per a la festa i reunir tota la gent del poble, la gent jove, sobretot perquè tampoc hi havia res per a la gent jove, doncs vam dir, anem a fer alguna cosa, va, fem alguna cosa per a la gent jove i que pugui xalar, disfrutar, i sobretot ara que venen festes ja calentar motors per la setmana que ve. Doncs calculem, sempre hi ha el que arriba a última hora i d'això, però calculem que unes 80-90 persones vindran a dinar amb nosaltres. Manolo Fortuna, pare i cuineu-hi, no? Pare i cuiner. Home, quinto
els últims quintos del segle, hem d'estar per ells, us hem d'ajudar en el que poguéssim. Tenim fideuada, tenim arròs a la masqueta i tenim arrossejat. Han fet una mica d'allioli també i suposo que la gent quedarà bé, perquè entre el picoteo que hi ha i tot... Com tenim l'arròs a la masqueta? Perquè això és arròs a la masqueta. Sí, recient tirada, Hem decidit fer també arròs a la masqueta, les 3 varietats aquí de la cala, típiques, de pescador. Perquè, clar, coneixem l'arrossejat i els fideus rossejats, però l'arròs a la masqueta també és una varietat menys coneguda, no? Menys coneguda, però és una de les que triomfa molt, perquè agrada molt a la gent la masqueta. I també com Manolo, pare d'un quinto. Pare d'un quinto, també de l'últim segle, i molt orgullós de col·laborar amb aquesta festa tan bonica. Escolta una cosa, què trobes del dinaret este que s'han muntat los quintos? Tot bo, molt ben preparat, perfecte, tot perfecte, boníssim està tot. Tu no ets quinto, no? Te queda molt? 2 anyets. I què trobes que això... Este és el primer any que es fa. Trobes que d'aquí 2 anyets encara mos durarà el dinaret este o no? Clar, això ara amics s'ha fet en tradició i l'hem de seguir. Sí, tant que sí. Això és el més bonic que hi ha, tot el poble aquí dinant, el més bonic que hi ha. Què trobeu del que han muntat los quintos? Este dinaret per a... Està molt bé, sí. I després ha de seguir la festa, però vaja, de moment ja us trobeu aquí, no? Sí. És millor començar la festa abans. Tu també penses igual? És millor començar la festa abans? Sí, així ja te prepares. Te vas preparant ja per a la nit. El correbars és una combinació que conjuga la música, la gresca i a la vegada la festa. Avui la combinació és xaranga, suquet calero i els quintos de la Candelera 2019. Per parlar una mica el que suposa el correbars, volem parlar amb els músics, que són, en definitiva, els que marquen la pauta d'un correbars del que es tracta és de compartir una mena de cercavila amb la gent i alguna paradeta en algun bar, no? Bueno, la qüestió és fer gresca, no? I el que intentem és fer una volta pel poble i els bars que col·laboren fas la paradeta i fas una mica més de festa i tal. Bueno, aquest any ha sigut impressionant la implicació que han tingut estos quintos i bueno, estem molt contents, ho han muntat tot ells, nosaltres no ens hem preocupat per res i la veritat és que se mereixen passar-se-ho molt bé. Què trobes si comencem? Pues sí, som-hi. Som-hi? Som-hi. Vinga, doncs. Que es fa aquest concurs de fotografia paisatgística de les Terres de l'Ebre, un concurs que hem vist créixer en categories, en premis i sobretot en qualitat al llarg dels anys, i ens acompanyen una mica els responsables d'aquest concurs. Ha passat la majoria d'edat, un concurs que hem vist créixer sobretot en premis però també amb molta qualitat. Sí, jo me'n recordo com si ara fos del primer any, i quan te'n vas donar compte com passen els anys i hi ha persones del jurat que continuen sent les mateixes i ells que són els entesos ens ho diuen que ha crescut moltíssim, moltíssim en qualitat. Aquí està la màgia d'aquest concurs, fa 19 anys que es fa, cada any s'entreguen una mitjana de 200 i pico de fotos i com pot ser que en tant de temps que fa que vagin tantes fotografies sempre hi hagi algun racó que ens sorprengui. I aquí està la gràcia dels participants, de buscar aquests raconets que
tan màgics que ens sorprenen. L'any passat es va fer per primera vegada en aquests 18 anys a Deltebre, enguany a tornar a l'Ametlla de Mar, l'any que ve. L'any que ve tornarà a Deltebre. A partir de l'any passat és alternatiu, un any aquí a casa nostra i un altre a Deltebre, perquè no s'havia fet mai, però vam parlar entre els dos municipis i creiem que és just que sigui així, perquè són els dos municipis que organitzem des de la primera vegada ja este concurs i que es vagi alternant i que la gent pugui conèixer la cala i pugui conèixer Deltebre. Aquí es podrà visitar a partir del diumenge 3 de febrer fins al diumenge 10, durant les festes majors de la Candelera, i uns dies més tard, també, el cap de setmana següent, i pels matins de 10 a 1, crec, i el dissabte també per la tarda, i després a Deltebre, durant Delta Fira i Mescla, la fira gastronòmica. Allí es podran visitar ja tots els participants, perquè aquí per motius d'espai només hi haurà els premiats, els finalistes. Doncs moltes gràcies i bona Candelera. Magnífiques fotografies les participants enguany a aquest concurs de fotografia paisatgística de les Terres de l'Ebre i volem parlar amb una de les guanyadores. Com has titulat aquesta fotografia, aquest treball? Doncs es diu El Piragüista perquè va ser una casualitat trobar-me per la Torre de Sant Joan Maivies uns piragüistes i justament un se va tensar una mica a mi en el temps just per poder-li fer aquesta fotografia amb velocitat lenta, el qual va donar un efecte com a fantasmagòric que li va donar, diguem, el puntet aquell de gràcia. Soc Joan Rovira, vinc de Camarles, cantautor, artista d'aquí a les Terres de l'Ebre, i res que estic encantadíssim de tornar aquí a l'Ametlla. Hi he tocat molts cops, però és el primer cop que toco en tota la banda i anem a rebentar-ho. Cantar-te tot allò que més m'agrada. L'Ametlla! Podem-t'ho explicar amb una cançó. Petits plaers del nostre dia a dia. Allò que em fa feliç i em fa ser jo. Vaig començar a tocar la guitarra als 7 anys i durant tota la vida que m'he dedicat a la música vaig fer el superior de saxo a l'ESMUC i després he passat per molts de grups, orquestes, fins a arribar a tindre el meu propi grup i a viure de la meva música i de les meves cançons. El meu dia a dia m'agrada despertar-me tard perquè me'n vaig a dormir molt tard també, soc una mica nocturn i escoltar música, fer cançons noves, preparar una mica les xarxes socials, buscar concerts o parlar amb la mànager, amb els músics, preparar coses, sempre estic tramant coses pel directe i pel projecte, diguéssim. El plan de futur més immediat que tinc ara mateix és fer un bon disc que l'estrenarem per tota Catalunya i que espero que la gent de les Terres de l'Ebre pugui vindre el 27 d'abril a Tortosa, que farem la gran presentació. I res, superconcentrat en fer un fantàstic directe, millorar el que tenim i ampliar el repertori i la festa que portem. Bueno, jo aquí sempre m'he trobat super a gust. És un poble que des que tocava versions que venia sempre m'heu acollit molt bé, però sempre hi ha aquest punt familiar entre la gent de la cala i jo que vull conservar tota la vida. Avui encara tenim temps de xalar a tope, o sigui que tots cap aquí a l'Ametlla a disfrutar d'este Joan Rovira i Doctor Prats. Hola, què tal? Soc el Marc Griera i m'agrada Bèlgica i els espaguetis a la carbonara. Hola, jo soc el Víctor Martínez i m'agraden els porcs. Hola, jo soc el Ramon Figueres i m'encanten les olives. Doctor Prats va començar, ara deu fer 4 anys, una cosa així, i una mica va ser la idea de poder fer un projecte musical, sobretot amb gent amb alguns amics o companys que ens havíem retrobat en altres projectes solitaris. Aleshores mai vam arribar a ser un grup virtual, tot i que la idea sí que era aquesta, no? Vam començar amb uns vídeos que pretenien
només està a internet, al YouTube, i de sobte va funcionar molt ràpid, ens van trucar d'un manejament al cap de 2 setmanes o d'una setmana o unes hores, i de sobte ja va passar a ser un grup real, vam passar a tenir concerts, tot això sí que mai vam ser un grup virtual en si. Som un grup que mai hem tingut masses prejudicis a l'hora de treballar amb diferents estils, és a dir, si hem pensat, anem a provar de fer una cançó amb ritme de reggaeton o de ritme de trap o amb ritme del que sigui, en lloc de descartar-ho d'entrada, com potser altres grups diuen, no, jo toco rumba o jo toco pop, no sé. Doncs sempre hem intentat incloure tots els estils a la nostra música, buscant quin era el millor vestit, podríem dir, el millor estil per cada cançó, no? Això ens ha fet ser un grup en aquest aspecte molt eclèctic, no? Per què ens pintem? Perquè som indis. No, ens pintem perquè d'alguna manera hem volgut com generar una espècie d'univers en relació amb el món tribal, no? O sigui, amb l'essència de la humanitat, no? Aquella essència que ens fa viure les coses d'una manera més natural, no? Que el nostre dia a dia doncs, ens fa anar a la feina, després a casa, després no sé què, i al final vivim una mica marcats per la rutina i d'alguna manera venir a un concert d'autoperatge és com trobar un altre cop aquesta cosa més ancestral i interior, no? Que d'alguna manera representem amb pintar-nos i sortir d'aquesta rutina. I hi ha encara una altra anècdota que és una vegada, això és veritat, demanar-nos consulta, de dir, és que me duele el hígado, no sé què, i nosaltres vam dir, bueno, si quiere venir en nuestros conciertos, el hígado le va a doler un poco más, pero estará más contento. Yo vull viure així i ser lliure cada El nou disc Venim de Lluny és un disc que és diferent dels altres, bàsicament, o sigui, a nivell estilístic també ens hem deixat anar una miqueta més i també té un component molt interessant i és que han sorgit nous compositors. Fins aleshores els 2 primers discos els havia fet més jo i en aquest tercer, primer de tot hi ha el Guillem, que és un cantant que s'afegeix més a la banda, el qual encara fa més aquest concepte de banda. Doncs aquest 2019 la idea seria fer tots els concerts que tenim previstos, que ja tenim més de 50 confirmacions, i en acabat farem un concert, podríem dir, això es pot explicar? No? No? Sí. No. Vale, doncs fins on vols explicar? I després, el curs vinent, en principi no actuarem, és a dir, farem un any... Es pot explicar o no? Plego, jo plego! Doncs jo el 2020 no m'espero, plego ara, vinga, adéu. Venim de lluny i aquesta nit a l'Ametlla serà un festival. Que mai hem oblidat. Soc l'Emilio Cabello, soc el director de la banda, de la Cala. Avui, però, per circumstàncies, perquè he sigut pare i tal, i no puc dirigir la banda, serà un company meu, el Carles Lorente, que ara escoltareu, qui dirigirà la banda. Llavors, estem molt orgullosos de presentar-vos al concert Ballador 2019, perquè tot el poble de la Cala pugui ballar i disfrutar amb aquest vermutet que us hem preparat per ballar. Soc Carles Lorente, estic aquí substituint a l'Emilio en el concert de Ballador de Candelera d'aquest any i soc professor de tuba als conservatoris de Tarragona i Reus i director de la banda de grau professional del Conservatori de Reus. Per a mi és tot un plaer, tinc una relació molt estreta amb la banda des de fa anys, amb col·laboracions com a músic i ara aquesta invitació que m'ha fet l'Emilio per dirigir la banda, perquè ell està de permís de paternitat i això, és tot un luxe per a mi i tot un plaer dirigir la banda de la Cala, una banda així com la de la Cala, no? És un concert que ja crec que és el tercer any que es fa. És un repertori bastant extens, perquè són gairebé 2 hores de música i moltes de les peces que interpretarem avui
ja s'havien fet altres anys, amb l'afegit de que busquem repertori nou, que està de moda, més actual. Sí, anem fent algunes variacions de repertori. Sí. Som tres persones, us durem sols una estona. Alegria, que és festa major. Jordi Garcia, des de l'Escola Luermo de l'Ametlla de Mar, Kempo, què han vist aquesta tarda? Explica'ns, Jordi. Doncs bé, bàsicament els nostres alumnes passen-se-ho bé. Vull dir, nosaltres som un art marcial de defensa personal, però bueno, en aquestes edats intentem ensenyar-ho de la manera més amena possible i que sigui una forma d'aprendre jugant. La finalitat és la defensa. Una altra de les modalitats que hem vist aquesta tarda és el Zumba. Ens acompanya la monitora, la Griselda Gazeni. Griselda, enhorabona i felicitats per la feina feta. Gràcies. Com ens defineixes? Què és el Zumba? El Zumba per mi seria una activitat molt senzilla de seguir, coreografiada amb el ritme de la música i apta per a tothom, perquè tant podem fer una salsa, un reggaeton, un merengue, una bachata, és a dir, que tots els estils musicals, tant que siguin d'un ritme molt suau o més ràpid, tot és Zumba. Col·loqui el Principat, noi. Arreglat. I un altre dels esports que hem vist aquesta tarda al pavelló poliesportiu ha estat el patinatge. Ens acompanya l'entrenadora Nerea Bertomeu. Molt bona feina, enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, la veritat és que aquesta superfície ens és molt difícil perquè el patí no es deslliça bé i llavors hem pogut preparar una mica perquè no patinien molt i hem fet un disc de cada grupet i un de tots. Bueno, nosaltres fem patinatge artístic i el nostre club té la modalitat individual, la modalitat de parelles d'artístic i també la modalitat de show. Mamma mia, here I go again. Mama, how can I resist you? Mamma mia, does it show? Tere Llambric, coordinadora i monitora de la secció de rítmica de l'àrea municipal d'esports. Tere, què ens heu presentat per aquesta tarda? Bé, doncs el que portem treballant des de l'octubre que hem començat, se pot dir. Ahir mateix vam estar en una competició ja amb els Jocs Escolars i bé, doncs ahir ens va anar bé també de cara cap a avui, però bueno, potser al revés ens hagués anat millor de cara a la competició, però bueno, va anar una competició molt bé i avui doncs, bueno, hem pogut ensenyar-ho també a la gent del poble, que vegi el que estem treballant durant tota la temporada i les actuacions que portem a les competicions. Des del Club de Twirling de l'Ametlla de Mar ens acompanya un dels entrenadors, ell és Alberto Pérez. Alberto, felicitats per la feina. Ole, ole i ole, ¿eh? ¿Qué nivel? Muchas horas de trabajo que bueno, que aún no hemos empezado la temporada, se presenta bien. El 16 de febrero empezamos en Alcanar y a ver qué tal, cómo va. Yo espero que bien y bueno, son muchas horas de trabajo que se nota después, al final.